Per part de Paco, com ens hem sentat aquest matí, les idees per on creiem que pot anar un poc, tenim la deficiència de l'edifici polivalent, perquè és una qüestió d'obra, és a dir, no tenim una d'alta perquè ens demanarem un transformador. Vam parlar de Manolo Domínguez, ha fet unes gestions i en només d'agost ens vam tenir una carta de que ens autoritzaven a enganxar-nos la llum en el transformador, no fa falta que tenim el transformador, però sí que nosaltres hem de fer la canalització de la llum des de l'edifici polivalent fins al perpèntica. És a dir, on està la de l'assessoria, el transformador de Sirinyà i queda una línia buida. Ells ens envien una proposta econòmica que està valorant quasi 55.000 euros i Manolo Domínguez, que vaig intentar mirar això, perquè m'agradaria això per a legalitzar, és a dir, l'edifici no està legalitzat i a mi no m'agradaria legalitzar-ho. Hem vist diverses deficiències i que n'hi ha, és a dir, per exemple, l'ascensor. En l'ascensor tenim un escrit quan va fer l'obra el 2011 que hi havia unes deficiències i no s'ha complit, ens demanen 5.000 euros d'arreglar. Aquest ascensor, doncs crec que quatre anys després seria hora d'arreglar-les. Llavors, jo personalment vaig anar directes la setmana passada a Altis, que és l'empresa que va passar en el seu dia la OCA i la que va enviar un escrit en 2017 i dient-li en recorda que ja fa una setmana passada la OCA, dient-me no sé les modificacions que dirà. I llavors, al final, un no porta unes idees i al final crec que per desgràcia no les farem. És a dir, el que jo vull és, com a mínim, que és la proposta que us faré, perquè ara el PAC us va dir que sí que pot entrar, perquè al final no pot entrar tot, dir que sí, ens assentarem el dimarts de la setmana que ve, doncs dir, tot això és el que hi ha. Tot això és les superdeficiències que tenim així dins, que a mi m'agradaria legalitzar, i després d'ahir poden sobrar 20, 30, 40, 50.000 euros. Podria dedicar-ho, però sí, ja, allà, però sí que jo penso que aquestes coses, sobretot, 50.000 euros, no sabem, al final del projecte i tot això que ha d'acabar de fer Manolo Domínguez, però 54.000 euros això, penso que és imprescindible, perquè si passa alguna cosa aquí dins, la responsabilitat sí que és mínima. I això és innegociable, i això penso que sí. I l'altre, és a dir, no hi ha cap problema de presentar-nos, parlar-nos, estem acabant de mirar si hi ha alguna coseta més així que podríem destacar, però clar, que no ens confirmi per al secretari, ja us diré, però perquè sols hem de dir ara les línies generals de programa d'anar, que vostès un parell de mesos per a redactar i fer les línies, és un mes i... les memòries, però bé, almenys diré que es podien fer, sí que... Això dic que sí que era una idea que va quan va